El turisme de la península que arriba a les illes per passar l'estiu sempre ha valorat la seguretat de les Balears com a destí turístic i, per tant, l'atemptat d'ETA del dijous no canviarà els seus plans de vacances. És l'opinió de la Federació Espanyola d'Agències de Viatges. L'atemptat, diuen, no està suposant cancel·lacions. Yo diría que es que no se han producido, habrá habido algunas, pero claro, son muy difíciles, o sea, personas que hayan manifestado, oiga, cancelo porque ha habido una bomba. Mira, yo creo que el español tiene descontado ese riesgo de una posible atentado de ETA, lo tiene descontado ya. Les agències asseguren que la causa de la caiguda del turisme només cal buscar-la en la crisi econòmica. Avui els turistes de la península seguien facturant els seus equipatges amb tota normalitat. Avui des d'aquí, des de l'aeroport de Barajas, surten un total de 51 vols cap a les Illes Balears. 24 van cap a Palma, 17 cap a Eivissa i 10 més cap a Mahó. Els turistes diuen que no han canviat els seus plans per l'atemptat del passat dijous. Tot i l'atemptat, els turistes tenien molt clar que les seves vacances serien a les illes. Bueno, supongo que eso te puede tocar en cualquier sitio y supongo que ahora que ha pasado habrá más protección, así que yo pienso que, vamos, no me da miedo. Per tots ells, els atractius turístics de les Balears segueixen pesant molt més que la por a un possible atemptat.